Us presento l'obra colectiva Derechos Humanos y Buena Administración des del Derecho Administrativo y la Gobernanza, coordinat per la professora Lina del Carmen Nettel Barrera i per mi mateix, que aplega l'obra col·lectiva de prop de 40 professors de l'Associació Internacional de Derecho Administrativo, AIDA, i de l'Associació Mexicana de Derecho Administrativo, on es tracten essencialment dos eixos fonamentals. La perspectiva primera serien tot el tema dels drets humans centrat en el tema del dret a la bona administració, que situa el ciutadà d'alguna manera en el centre del sistema en relació a l'activitat de les administracions públiques, i des de l'altra del tema de la governança, de com instrumentar mecanismes jurídics que permetin d'alguna forma vehicular una sèrie de mecanismes, d'instruments que facin efectius aquests drets humans, aquests drets de ciutadania, aquest dret a la bona administració.